Som experiències transformadores. Apostem permanentment per la innovació. Cercant nous processos, nous productes, nous serveis, nous mercats i maneres d'accedir-hi. Ens trobareu a tots els sectors de l'activitat econòmica. Trobant solucions a les necessitats i desitjos de la ciutadania. Emprenent, transformant i ho fent generant riquesa. Som economia feta per les persones i per a les persones. Creiem en la propietat col·lectiva i la gestió democràtica. Un soci, un treballador, un vot, un vot, un vot, un vot. Per nosaltres, la horitzontalitat i la solidaritat no són mots desconeguts. Treballem per la millora de les nostres capacitats, la compatibilitat i la conciliació familiar i la retribució equitativa i coherent. Som autònomes en la gestió i solidàries en la nostra acció. Som riquesa arrelada al territori. Prenem decisions sense malbaratar els recursos. I a l'entorn on durem a terme l'activitat. Som claus per la sostenibilitat social i mediambiental. Tenim en compte no només el benestar dels nostres socis, sinó també del nostre entorn. Demostrem dia a dia que som una economia socialment responsable. Som intercooperació. Fem xarxa per donar llum a processos d'intercooperació. L'intercanvi, el suport mutu i la solidaritat són els nostres valors més essencials. Treballem plegades per assegurar la nostra supervivència i tombar les limitacions financeres, tècniques i del mercat. Juntes cooperant arribem més lluny que competim. Totes juntes conreem col·lectivament un or que fa brotar la transformació social.